molt treballadora. Hem anat a fer una consulta i l'home ens va atendre superbé. Un home educat, molt bona persona i que fa favors a tot el món, a pobrets i a rics si se presenta. Persona molt propera, íntegra, honesta, una persona que pot confiar en ell. És una persona de confiança que hem vist treballar sempre colze a colze amb la gent del poble, tant quan les coses han estat bé com quan les coses han sigut difícils. El milloret de tota